Molt bona nit i benvinguts a aquesta segona velada dins la programació de la tercera temporada de Folklore Valencià de Picanya, que organitza el grup de danses Realent amb la col·laboració de l'Ajuntament de Picanya. Vull començar, com sempre, agraint al públic la vostra assistència, però avui especialment perquè l'oratge m'acompanyava molt i també perquè sabem que a la sala tenim a molts familiars i acompanyants dels xiquets als que anem a veure a continuació. Volem donar-vos les gràcies especialment pel vostre recolzament a aquesta temporada de Folklore Valencià. Passem a presentar el primer convidat d'aquesta nit. El grup de danses Sargantana és un grup infantil que va néixer a l'abril de l'any 2012 amb motiu de la seva participació a la primera dansa infantil feta a la plaça de la Mare de Déu de València. Arran d'aquell moment començaren el seu camí participant a dansaes, presentacions falleres, festes de barris de València i de diversos pobles de la comarca. És l'únic grup infantil membre de la Federació de Folklore de la Comunitat Valenciana i ja ha participat a importants festivals fora d'ella, al primer Encuentro Nacional Infantil de Huesca o al 33 Festival Infantil Internacional de Precenal de la Sierra en Extremadura. Una altra fita important del seu currículum ha estat la seva participació a la darrera edició del concurs Son a la Ditu, de 2014, on van quedar tercers a la seva semifinal i van ser convidats a actuar fora de concurs a la final, on van ser reconeguts amb dues mencions especials. A l'actualitat, el grup està format per uns 30 xiquets i xiquetes d'edats compreses entre els 6 i els 15 anys, conduïts per 4 adults i acompanyats per una rondalla de 9 músics i 2 veus, i també per una parella de tabalidors d'aire. Així, a continuació, els deixem amb l'actuació del grup de danses Sargantana. Som el grup de danses Sargantana i es dediquem a l'estudi i divulgació de la indumentària, la música i la dansa tradicional valenciana. En primer lloc, el grup de danses Sargantana volem agrair l'oportunitat que el grup de danses Realent ens han donat d'estar ací en la tercera temporada del Folklore de Picanya, organitzada per ells mateixos i amb la col·laboració de l'Ajuntament de Picanya, i compartir esta nit amb tots vostès. Avui volem oferir-los una xicoteta mostra dels balls més típics i representatius del nostre poble. Per a començar, viatjarem fins a la comarca d'Utiel de Quena i els oferirem 4 balls molt coneguts i representatius d'esta zona. Un bolero, una seguidilla, una dansa i una xota. En primer lloc, ballarem el bolero de Requena. El bolero és el ball senyorial per excel·lència, deriva de la seguidilla, i és arreplegat per la noblesa i ballat als salons del Palau. Amb tots vostès, el bolero de Requena. Thank you.
La seguidilla és un dels estils de ball més antics que es conserven a Espanya, allà cap al segle XVI. A la Comunitat Valenciana s'interpreten amb més freqüència en les comarques de la meitat nord. En aquesta ocasió hem triat requena i els interpretarem les seues seguidilles, ballades molt airoses per la gent del poble en les festes típiques, principalment en ocasió de la verema. Amb tots vostès, les seguidilles de requena. Thank you.
En acabar, com este és l'últim ball d'aquesta comarca, Utiel Requena, els oferirem una xota. La xota, com a estil de ball, va ser portada a València per un poeta de l'edat mitjana anomenat Avendó. Avent es va establir a Calatayud després de ser desnonat de València. La xota és el ritme de moda per excel·lència del segle XIX i és l'estil de ball més estès al llarg de totes les localitats valencianes. Concretament, ens traslladem a Ortunas per oferir-los la seva xota. Amb tots vostès, la Jota d'Ortunas. En aquest cas, Ricardo, acompanyat per una de les millors rondalles de la comunitat, es delectarà amb la Habanera de Marechales. Thank you.
escolten les cançons, es canten a la mar. Canta la gent marinera, canten tots a vora mar, conten tristes històries, molt sovint en fan plorar. Sempre solia cantar l'amarga història del barco que a port no mai va tornar. I els mariners que portaven que la mar es va tragar diuen que ni de lluna a lo llum se'ls encantar. Mariner que no has tornat, que saps que a casa t'espera. Però mariner, dis-me on estàs. Per la mar estic buscant-te, desitjant el teu tornar. Bona mar, si en queda, esperant. Continuem el nostre viatge. Ara anirem fins al poble valencià d'Ontinyent per a mostrar-los un ball d'escola on observaran com els moviments aplegaran a ser més reposats i elegants. Amb tots vostès, el copero d'Ontinyent. Thank you.
Seguim ara amb un fandango. Els fandangos són un dels ritmes més antics i coneguts en la península. És un ritme que prové d'Andalusia i que l'arribar a la nostra comunitat s'acomoda als nostres balls, anomenant-se també després en les seues variants com el 1, el 1 i 12 i malaguenya. Ens desplaçarem fins a la comarca de la Vall d'Albaida per ballar-nos el fandango de Palomar, interpretat per Tabal i Dolçaina. De la comarca de l'Alt Vinalopó a Alacant. Este és el seu web principal, on crida molt l'atenció que les parelles estan agarrades de les mans. Amb tots vostès, l'U de Villar.
Els fandangos evolucionaren en el segle XVIII i donaren lloc a les malaguenyes, un poc més mogudetes que els fandangos. I per a mostrar-los una de les més conegudes, viatjarem fins a la localitat de Barxeta, situada en la comarca de la Costera, comarca que dona nom a aquest ball. Amb tots vostès, la malaguenya de la Costera. Thank you.
Després de disfrutar d'aquesta peça, ens desplacem a la comarca de la Vall de Cofrents, a Llora, i concretament a la localitat de Llora, per a mostrar-nos el seu fandango de quatre coples cantades en castellà. Es balla en quadres formant diverses figures. Per a tots vostès, el fandango de Llora. Gracias.
finalitzar la nostra actuació, els oferirem la xota de Banyeres. La xota és el ritme folclòric més estès a Espanya. I, com no, a València tenim la nostra particular. No és tan brava com la xota aragonesa, però és dolça i mogudeta com poques. Amb aquesta actuació volem despedir-nos de vostès. Gràcies per la seva atenció i fins sempre. Amb tots vostès, la xota de Banyeres.
Prudent. Podeu estar ben orgullosos de xiquets i xiquetes que teniu, perquè des de logo, com ha dit Camila, ha sigut extraordinari. Preciosa l'actuació. Un fort aplaudiment. Vos donem ara 10 minutets de descans, que serà el que tardarem en canviar de grup a l'escenari i tornem de seguida.